Bueno, és el que estem lluitant per intentar trobar aquesta solidesa en els dos costats de la pista. Crec que aquesta temporada ens està costant trobar-nos, però bueno, estem fent passos endavant. Cada cop crec que juguem més com a equip i ens coneixem més. També hem tingut moltes circumstàncies difícils i sí, bueno, crec que és el camí a seguir. Bueno, la Copa sempre ha sigut un objectiu per nosaltres. A principi de temporada, en els plans nostres, entrava entre la Copa i és per el que lluitarem per intentar estar entre els 8 primers. Ara és una classificació molt apretada, sabem que no és fàcil, però si juguem com els últims partits crec que ho podem aconseguir. Bueno, quan juguem a casa, jo crec que ens creixem, ens ajuda molt que el públic estigui aquí amb nosaltres i ho notem moltíssim. Crec que ara mateix, a més, els resultats ho demostren, que a casa ens estem trobant molt còmodes, a fora ens està costant més, que també és una cosa que tenim que millorar com a equip. Però sí, de cara a quan vingui l'Obradoiro a casa, crec que serà un partit maco de jugar. A més, la Lliga està molt apretada, amb l'Obradoiro els tenim tots allà. Serà un partit bonic, l'Obradoiro fa les coses molt bé, llavors sabem que hem de fer un partit físic.